L'Ajuntament i tot el poble de Sant Llorenç d'Esquer de Sa envien un missatge a la població. Ho fan a través de la premsa escrita. Agraeixen i reconeixen la feina de tota la gent que ha donat una mà i que ha col·laborat en les tasques de neteja del municipi. Els dies següents a la catàstrofe natural, centenars de persones d'arreu de Mallorca es varen mobilitzar per ajudar que Sant Llorenç tornés a la normalitat. L'Ajuntament ha aprofitat per recordar que encara estan oberts tres comptes bancaris per fer donacions.